com a catalans hem de donar un salt quàntic en la nostra qualitat de governança. Hem de deixar de banda completament les nocives institucions espanyoles i abraçar amb tota la nostra intensitat les institucions d'alta qualitat com poden ser les del centre d'Europa i Escandinàvia per tal de finalment homologar-nos com un dels països més desenvolupats del món. Una cosa que se'ns diu és que des del nacionalisme espanyol és que si travessem el nostre Rubicó, travessem aquesta línia vermella, que és que ens independitzem mitjançant un procés democràtic, cívic i no violent, la Unió Europea ens farà fora de la Unió Europea per tota l'eternitat. Bé, deixa'm aquí afirmar que això no és cert i faré servir un argument que es diu geoestratègia. Què faria Europa? Aviam, imaginem que ens fes fora. Seria terrible, seria el pitjor que ens podria passar, però imaginem què passaria l'endemà. Jordi Molins, què passaria si ens fan fora? Molt bé. Intentem imaginar, seria un desastre terrible, però imaginem, aviam, l'endemà, què passaria? El govern de Catalunya diria, ostres, clar, fins ara érem tots amics a la Unió Europea, no hi havia conflictes militars, però, ostres, ara ens han donat una patada al cul. I, de fet, no fa tant de temps, tant els espanyols com els francesos ens van envair, van matar milers de persones, van violar dones, etc. Per tant, aquesta situació podria escalar. Ara ens han fotut fora, potser d'aquí un temps ens envairien. Llavors, què hauria de fer el govern de Catalunya? Defensar-se. Quines possibilitats hi hauria? 1. Defensar-se fins a les dents. Però això, òbviament, no és una bona solució perquè els catalans això no ho sabem fer. La segona opció, que és la que recomanaria, és, si em permet fer servir l'expressió en castellà, portar al nostre costat un primo de zumosol. I recordem que els francesos tenen l'arma nuclear, per tant, hauria de ser algú que tingués l'arma nuclear. I qui podria ser? Doncs bé, jo podria suggerir diversos noms, però un serien els xinesos. Imaginem que oferim als xinesos un contracte a llarg termini, un port de Barcelona, part d'un port de Barcelona o de Tarragona, per tal que poguessin tenir la seva naval a la Mediterrània, és a dir, els seus portaavions i els seus submarins nuclears. Què pensarien els xinesos d'això? Doncs bé, es posarien a donar salts d'alegria, perquè si s'han quedat al port de Pireus i la infraestructura bàsica de Portugal i amb això no tenen control geoestratègic, que tenir un port al bell mig de la Mediterrània amb aquest control geoestratègic estarien donant salts d'alegria. Però la clau de l'argument no és aquest. La clau de l'argument és molt abans, és Europa. Tu creus que a Europa cap líder correria ni el més mínim risc que una situació com aquesta pogués succeir? És a dir, que un dels teus pitjors enemics dintre d'aquest món multipolar, com és la Xina, entrés amb la seva naval a menys de 200 quilòmetres de la frontera espanyola o francesa? És absolutament impensable que cap líder europeu corrés ni el més mínim risc que aquest escenari succeís. Per tant, si els catalans fem aquest pas endavant i de manera democràtica i cívica i no violenta diem que volem ser independents, llavors la Unió Europea, enfrontada amb dos casos, aquest no el considerarem, o mantenim Catalunya dintre la Unió Europea, tot i que això implicarà soroll amb altres països, o fotem fora el de la Unió Europea a Catalunya, el mal menor, òbviament, a anys llum de distància, és aquest. Perquè fer fora Catalunya vol dir que ja no tens control sobre Catalunya i dintre d'aquest món multipolar poden passar moltíssimes coses. I la primera cosa que un líder farà és mai perdre el control geoestratègic al seu territori. Per tant, si els catalans, de manera democràtica, cívica i no violenta, ens independitzem, tenim de manera concloent i segura, per aquest argument geoestratègic, que podrem romandre dintre la Unió Europea. Jordi, sembla una mica ciència-ficció, això de la... Però a mi m'agradaria preguntar una cosa. Espanya és una democràcia. La Xina és una dictadura, pura i dura. Pura i dura, on els executats se'ls fa pagar la seva pròpia bala. Cert. Tampoc crec que per Catalunya sigui una meravella pensar que vindrien els xinesos a defensar-nos. Òbviament no pertanyeríem a la Xina. És de la mateixa manera que Ucraïna té un port per a Rússia.